Sant Miquel de Campmajor continua la tradició 22 anys després, i és que durant les festes de Setmana Santa, el grup de caramelles del municipi surt pels carrers a portar cançons a les cases del poble per celebrar la Pasqua. Les caramelles són cançons populars que se solen cantar al vespre del dissabte de Glòria o als matins de diumenge i dilluns de Pasqua. En el cas de Sant Miquel de Campmajor, els cantaires van sortir el dissabte a la tarda per iniciar el recorregut que acabaria al local social del municipi al vespre, on es va oferir una cantada general de caramelles i corrandes oberta a tothom i que va acabar amb un refrigeri popular. Ciutat, tant les caramelles són el meu fidel, vol guardar la terra i la...